Aquesta nit pot ser diferent, pot ser màgica, plena d'encant. És la teva nit a Torre Rosa. Vine a prendre els millors còctels en una torre indiana de principis del segle XX, amb una terrassa envoltada de palmeres I pins centenaris I amb la música que més t'agrada. Torre Rosa, un oasi a la ciutat, al carrer Francesc Tàrrega 22 o entra a torrerosa.com.